Lluitar contra l'estigma que suposen les malalties mentals és l'objectiu del Dia de l'Orgull Boig, una celebració que avui s'ha fet per primera vegada a la ciutat de Barcelona. En diferents espais s'han fet diverses activitats i aquesta tarda ha sortit una manifestació des de la plaça de Catalunya fins a la plaça del Rei. Allà s'hi ha llegit un manifest i han començat actuacions musicals que duraran fins a les 10 de la nit. Aquesta celebració és una tradició en països com el Canadà, on l'any 93 es va fer per primera vegada, però també als Estats Units, França, el Brasil o Austràlia. Lluitar contra l'estigma que suposen les malalties mentals ha estat l'objectiu del Dia de l'Orgull Boig. En diferents espais de Barcelona es van fer diverses activitats, també una manifestació que va sortir de plaça Catalunya fins a la plaça del Rei. Allà es va llegir un manifest i s'hi van fer actuacions musicals. Aquesta celebració de l'Orgull Boig és una tradició a països com el Canadà, els Estats Units, França o Austràlia. En aquest món estructuralment malalt, els bojos